Enric, va, para, que me n'he d'anar. Però si no faig res. Va, tio, deixa'm, passat. No hi ha res com el sexe per arreglar problemes de parella. Què dius, tu? Collons, que us he sentit. A veure, és una fulla tant, que aquí n'hi ha un que passa gana. Doncs a veure si t'espaviles, que al final ni te la trobaràs. Si ja la deu tenir ben pensida, segur. Això, s'hauran foteu-vos-en del pobre Beni, com si no fos prou desgraciat. Que també toques avui. Em quedava per assajar. Pensava que tenies el dia lliure. Cony, jo. L'Antonio vol provar un repertori nou. L'hauries d'haver sentit. Renovar-se o morir! Cago en Déu, per mi que queda tanta manera, se li ha secat el cervell. No sé si m'explico. Va, no et queixis tant, que l'ETT aquella era pitjor. Me'n vaig, que com m'ho repensi, ho engegaré tot a mar. Hòstia. Què fas, Enric? No baixes amb nosaltres, tu? Jo faré campana d'histologia. Ei, tio, no t'apalanquis, que després no t'ho trauràs de sobres. És que vull recuperar forces. Avui pensaré tot el dia en tu. Max, penso què? Sí, pesat. Cony. Després parlem, eh? Sí. Adéu. Adéu, vagi bé. El sofregit t'ha quedat de conya. Sí, no l'he fet jo, l'ha fet en Max. Aquest noi ho fa tot bé. Tinc una sort d'estar amb ell. Sí, i se't veu supercontent. No te l'enfotis, eh? Ai, Enric, què vols que et digui? Foteu un polvo i us va de conya, què més vols? És que no t'ho he explicat tot. Tampoc em calen detalls. Mira, te'n recordes el tio aquell de la discoteca, en Miky? Sí, el que li va fotre un morreig al Max, no? Sí. Doncs quan m'ho feia amb en Max, no parava de pensar en ell. Jo què sé, en Miky em fot calent, no ho sé. I? No t'ha passat mai a tu? Sí, és clar. Es diu fantasia sexual, Enric, ens ha passat a tots. I llavors per què em sento com si l'hagués enganyat? Perquè ets un tio molt complicat, mira. Potser li hauria de dir en Max. No, les fantasies no s'expliquen i encara menys a la parella. És que en Max em va fer prometre que li explicaria tot, no sé. Mira, si t'has de quedar més tranquil. Ja hem tingut pros merders perquè li amagava coses. Doncs digue-li. I ara què vols? El Peris? I què hi fots, el Peris? Oh, ets molt pesada, eh? Sí, molt bé, però encara trigaré mitja hora o així, eh? Sí, fins ara. Qui era? Ma mare, que per mi que està menopàusica. Ei! Hola, no t'esperava fins a la nit? És que no em podia esperar més. Hola. Tu tot el matí pensant en tu. I en aquesta nit. T'he de confessar una cosa, Enric. Què? El d'aquesta nit ha estat el millor polvo de la meva vida. No sé si han sigut aquests dies d'abstinència o què, però... Sí, per mi també ha estat una nit diferent. I... Te'n recordes del tio aquell de la disco? El Miky. Sí. T'he de preguntar una cosa. Sí, ara t'ho anava a dir. Tu també ho has notat? Et juro que no m'havia passat mai abans. Però mentre m'ho estava fent amb tu, és que no me'l podia treure del cap. I tu? No et molesta, no? Molestar-me, no. És que no sabia com t'ho prendries. Max, si només és una fantasia, no passa res. De carn i ossos ja et tinc a tu. Tu què em volies dir? Això. Que per mi aquesta nit també ha estat la millor nit de la meva vida.